Aquests tallers intenten abordar temes que són molt globals, que són molt del dia a dia, molts d'ells, com per exemple això, l'ús de mocadors o perruques, tallers de nutrició, tallers, per exemple, de com abordar totes les situacions legals, baixes, mèdiques, incorporacions laborals després d'un tractament, i això són aspectes superimportants per mantenir un benestar físic, un benestar emocional i poder després també una reincorporació després d'un tractament. El primer que demanen és la solució mèdica, però un cop ja tenen clar el tractament, què farem, com el farem i tot, llavors necessiten tot aquest suport d'aspectes que a priori poden semblar banals, però que són preocupacions importants en el seu dia a dia. Per tant, és molt difícil posar-li un percentatge, però jo crec que els hem de posar tots en el mateix valor.